I què faig amb una aplicació de videoconferència en classe? Doncs si no l'has utilitzada mai, i per evitar algun disgust, et podem marcar les 3 coses bàsiques que tots més o menys assumim que podem fer en una classe amb una eina de videoconferència. L'opció més intuïtiva és la classe magistral, és la que molts hem usat durant el confinament. Un altre ús és la resolució de dubtes. Molts l'heu utilitzada amb esta finalitat en classes de repàs o en tutories grupals. En este cas, la dificultat és la de gestionar els torns de paraula, silenciar micros... Segur que vos heu sentit en algun moment un poquet DJ. Hi ha un tercer ús més elaborat, que és dinamitzar les classes per a fer treball en equip. I en este cas ens adonem que, més que una sola sala de videoconferència com la que teníem habitualment, en necessitem més, perquè els alumnes de cada equip es comuniquen entre ells sense que la sala general es convertisca en un descontrol. Però com m'ho organitze això? Tinc una aula gran amb tots els alumnes? Doncs algunes aplicacions, com l'aula virtual de la UA, ens permeten distribuir en petites sales, el que es diuen sales externes o subsales, com vulgueu dir-li, en anglès breakout rooms, perquè els alumnes puguen comunicar-se entre ells i el professor puga passar en format professor helicòpter per les diverses subsales i així poder saber què és el que estan treballant els alumnes. Ja veureu com es fa en l'aula virtual de la UA, que és molt senzill. Estos usos no són excloents i poden combinar-se dins d'una mateixa sessió.